Soc Jordi Delgado, eh, professor titular del Departament de Llenguatge i Sistemes Informàtics de l'UPC i col·laborador del CityLab des de ben bé el començament. Estic al CityLab com a cap de projecte d'un projecte, de fet, que es diu Edutec, que ha durat des de gener del 2008 fins a desembre del 2010 eh, i que va néixer arrel pejament de, de voler treure les, fins a les últimes conseqüències d'aquesta idea del CityLab del ciutadà innovador. El ciutadà és innovador, pot ser innovador, però... Eh, per ser ho ha de saber, eh, ha d'entendre el material que té entre mans quan està o quan pretén innovar. Avui dia aquest material és essencialment els ordinadors i si el ciutadà no ha de ser un usuari passiu d'aquests ordinadors, sinó que és un usuari actiu, algú que crea, amb els ordinadors ha de saber-los programar, ha d'entendre com funcionen. No volem omplir el món de programadors, sinó que bàsicament el que volem és que la gent sigui capaç d'entendre l'eina que està fent servir i per tant pugui participar d'aquesta eina. Aleshores, això des de ben bé un principi el que vam fer és crear una mena de, de programa que gira al voltant del llenguatge de programació Smalltalk que vam triar per raons tan tècniques com històriques que gira al voltant de l'ensenyament de la programació a tres sectors de la població, nens, adolescents i programadors professionals. Els nens vam decidir triar Scratch, que eh, bueno, ja s'ha vist amb el, amb el pas del temps que ha estat una bona tria. És avui per avui estic convençut que és la millor eina que existeix per ensenyar a programar tant a nens com a adults, com a adolescents, com a tothom. I finalment, els programes professionals, tant aquí com a, en una assignatura lliure a a la Facultat d'Informàtica de Barcelona, es va ensenyar es molt a gent que ja sabia programar. Precisament d'aquesta formació neix el, la primera o segona, diguéssim, comunitat del CityLab, que són la programadors Smalltalk, i que avui per avui és una associació sense ànim de lucre que es diu smalltalk.cat. Al voltant d'aquesta associació i també del CityLab s'han fet una sèrie d'activitats de les quals destacaria dues. Una és la tasca feta per un noi del grup d'Smoltoll, que es diu Sergio García, que és la primera manera que té un programa d'Smoltoll de poder accedir a una base de dades molt innovadora que es diu Fluidinfo. I per sobre de tot està clar Scratch for Arduino, que és un producte genuïnament del CityLab, que neix a partir del coneixement d'Smoltoll que els participants en els cursos van aprendre i així van poder una mica eh, atacar el codi font de Scratch, modificar-lo per poder controlar plaques de hardware lliure Arduino. Arduino s'havia ensenyat també des del principi al CityLab. Arduino és una eina excel·lent per introduir al món del hardware i de l'electrònica a qui vulgui introduir-s'hi i juntar les dues coses va ser una idea que bé, és bastant òbvia. Agafes el millor que hi ha per ensenyar programa amb el millor que hi ha per ensenyar hardware intentes conjuntar-ho i uh, assoleixes un resultat realment òptim. Avui per avui, Sketch for Arduino, tenim una certa comunitat internacional al voltant de Sketch for Arduino i continuament estem rebent peticions de millora, d'actualització... La idea del nostre, del nostre projecte en no? el CityLab va més enllà. Va amb la idea de que si realment volem ensenyar a programar els ciutadans, si realment volem que això arribi a tothom, la manera de fer-ho no és agafant els ciutadans, sinó agafant a qui formen els ciutadans. D'aquí ve la nostra col·laboració ben, ben aviat, comencem a mitjans del 2008, amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres vam incorporar Scratch, i a més a més Squick, i altres entorns, és molt dintre de LinkedIn, LinkedIn és la distribució de Linux, que el Departament d'Ensenyament distribueix a les escoles i als instituts. Nosaltres vam coorganitzar un congrés que es diu Programa, el que vol és fer comunitat al voltant dels professors que volen ensenyar a programar als nens, tant de primària com d'ESO com de batxillerat. Però és que, a més a més, des d'aquí, des del CityLab, s'ha fet el curs, diguéssim, oficial que la Generalitat oferta als seus professors per poder aprendre a programar més Scratch. La veritat és que podem dir que avui dia som un referent dins de Catalunya en tot el que toca el tema de la programació en entorns, diguéssim, de primària, secundària i batxillerat i, i també en el tema d'escratge. El futur passa, naturalment, per consolidar la part d'Scratch for Arduino. Tenim una bona eina entre mans, tenim una comunitat internacional que va creixent. Hem de continuar actualitzant l'eina, hem de mantenir-la. Uh, Arduino és una comunitat molt activa que va generant cada cop noves plaques de hardware. Nosaltres hem d'estar a l'alçada, eh, mantenint l'Scratch for Arduino sempre actualitzat per al nou hardware que Arduino genera. Per una altra part, la comunitat és molt tolc, creix, Aquí al CityLab es va organitzar el Congrés Internacional de del 2010 amb bastant èxit. Uh, aquest any s'organitza a Edimburg i allà la comunitat de Smalltalk ha de continuar present fent coses i fent nou software que tingui un cert impacte internacional uh, bàsicament perquè, perquè el potencial de en l'entorn educatiu continua sent molt superior al que estem habituats uh, i coneixem d'altres en de programació i això s'ha de fomentar i s'ha de donar a conèixer. El projecte Des de Zero, que de fet és un joc de paraules perquè es diu From Scratch en anglès, és un projecte que d'alguna manera continua el nostre projecte anterior, EduTech, en el sentit que EduTech pretenia, i pretén encara, arribar a la població en general en el sentit que siguin capaces d'entendre el que s'anomena computational thinking, i en particular la programació, per ser molt més participatius i creatius amb les màquines, doncs el projecte des de zero el que pretén és dir si des del Living Labs, des del City Lab en particular, volem fomentar aquest tipus d'actitud en la població, hem de ser capaces de dur-la a la pràctica i d'ensenyar-la. Per tant, calen eines que siguin capaces d'educar i ensenyar als formadors, a la gent que treballa en els Living Labs. Així doncs, des del projecte Des de Zero, estem centrant nos molt en, en, crear essencialment dues eines que han de, esperem, siguin referència en la qüestió de formar formadors dintre dels Living Labs. Una d'elles és un curs online avançat Scratch perquè tothom pugui accedir-hi. Això seria una mena de continuació del curs que ja van fer al CityLab per la Generalitat de Catalunya, però molt més sofisticat i amb una mena de, diguéssim, més gran exigència Uh, I per una altra part també estem creant una mena d'eina online que pretén ser, per un costat, una introducció a Smalltalk, el llenguatge de programació en el que està implementat Scratch i que nosaltres fem servir en l'eina Scratch for Arduino, però per un altre costat també volem que sigui un lloc on la comunitat pugui d'alguna manera divertir-se, una mena d'estadi virtual on la gent competeixi a veure qui fa els millors programes per uns problemes determinats o sigui capaç de discutir diferents solucions la veritat és que és una eina bastant completa i que des del CityLab esperem que no només serveixi per ensenyar esmòltors, sinó que la infraestructura que hem creat per aquesta mena de nou, nova manera de fer tutorials serveixi per ensenyar després altres coses. És a dir, eh, està programada de manera que el disseny dels continguts i el disseny de l'eina en si s'ha separat des del principi. Això és una decisió de disseny d'aquesta eina. La idea serà que només proporcionar els continguts adequats el mateix software ja sigui capaç d'oferir un entorn d'aprenentatge similar al que ara mateix estem desenvolupant només per SmallTalk.